Bé, ara llegirem un poema de la Laia. Catalunya triomfant. Amiga meva, ahir et vaig sentir parlar orgullosa del teu país i estranyada et vaig veure patir, per si ell no era feliç. A mig la gentada, defensant la senyera, tu, sola, aïllada, batallant una fera, i a tots botifarres, cridant quatre barres, i tu tan valenta i jo tan contenta, gaudint la victòria. L'amor per la pàtria, l'orgull nacional, mai no ens prendran. La frase final, no ens guanyaran. El català mai no es perdrà. Nosaltres el cuidarem. I per sempre cantarem cançons catalanes, reclamant llibertat per muntanyes i planes, buscant la veritat. Qui sap si algun dia es faci realitat la meva fantasia d'aquesta llibertat, que desitjo per Catalunya, vida, amor i pàtria meva.